Buenas, bueno, mos ha costat molt arribar, però finalment ja estem a l'hotel. I sembla que estic tot sol, però no. I ara diré una cosa que pensava que no ho diria mai en la vida. Anna, surt de l'armari. Hola! Ha sortit de l'armari. Hola! Sortim de l'armari. És el nostre nou viatge de l'estiu i hem incorporat la Maria José, una gran amiga Muy nostra. bien. Sí, sí, no Mireu. volia sortir al vídeo, però no se'n salva. No se salva, no se salva. No se'n Però salva. bueno, no Hi ha passa res. novetats, el mòbil del Carlos és nou, això és molt important. la qualitat del vídeo serà millor. Sí, sí. Mireu aquí, a dins l'armari, veig que hi ha una planxa. Sí, hi ha una planxa. Una no planxa, farem- la posa farem planxa, servir. no farem servir. Molt, Mira, no? i la caixa forta, que tampoc farem servir perquè tampoc tenim No es tanta veu. pasta. Estem a Washington. A Washington, anem Costa a veure el Est. tram. Hem demanat hora, si me l'aconseguís. Vinga, va, Mira, fem una obrim la... habitació. Espera, comencem obrint el bany. lavabo perquè fixeu la porta gran, que si no, no es pot passar És sense enorme, sobretot, la porta, A veure, obre una mica. Passeu, passeu, ja podeu passar, veniu. Aquí, la banyera, bé, no és enorme, La banyera, però... bé. Ai, mireu quina dutxa més mona. Està bé. La carxofa està bé. La carxofa. Sí. No miren els L'espill. quadres, que són tots rotllo... L'espill lo borde així blanquet com el de Las Vegas. Els espills de... Sí. Neutrógena. Neutrógena, que és una molt Molt bona bé, casa, molt bé. eh? És una Sí, casa sí. molt bona. Hi ha productets, no, la griferia és mona, cole, guai. Molt bé, sí, Està bé, el bany sí, està el bé. bany Ui, està mira, bé. hi ha un secador. Ah, està el molt secador bé. aquí amagat, però jo en porto un. amagat. I planxa. I planxa. Apaguem el llum, estalviem. Vale, anem cap a fora, però espera, mireu, és que per tancar la porta has de passar del tot per poder-la tancar, perquè si no, no es pot tancar. I aquí tenim una porta secreta, és que mos hem convençat en les de l'habitació del costat, i aquesta porta, si l'obris, comunica amb l'habitació del costat. És aquí on hi hauria Així d'haver farem alguna persones vida. interessants per comunicar-nos. A lo millor hi ha, a lo millor hi ha, ja ho- No, mai no passa Ja ho això. mirarem. Ara ve lo millor, eh? Girem cap en este costat, me fico cap aquí, en este costat, i se veurà los megallits. Los Mira, megallits. ens estirem un minut. Vinga, va, giteu els dos. Ué. Enormes, són enormes. Enormes, són enormes. És una habitació triple de 2 king size beds. És d'aquests, còmode, o sigui, eh? És molt còmode. Sí. L'habitació és mega ampla, és molt gran, molt gran. La veritat és que sí, els quadres... Los quadros són allò- xulíssims del Ja Capitoli. veieu? I tenim cafetera pel moment infusió, que per nosaltres és molt important, i també cafè al matí, que també és molt important, microones, que no sabem si és tan important, i la nevera on no hi ha absolutament res, o sigui que, però bueno, si volem posar Bueno, igual. si volem l'omplirem i si no, no. Però sí, molt mono, eh? Molt bé, Si l'habitació farem molt espaiosa. de disseny. Molt bé, molt Ui, bé. està una Mireu mica los torta, quadros. La lámpara. La làmpara està una mica Esperem que la patxim-patxam. col·loqui, ella és Ja una està. mica brutota, eh? Ja te l'has Té carregat. importants. Ai, mare. Ja l'he roto. Ai, mare, que caurà! No toco res. I una cadireta així amb rodes. I les Molt bona. vistes, pues, a veure... Herbes. Veig moltes herbes. Bueno, aquí deu haver un baret aquí al Mira, mig. hi ha una guia de New York. És meva, és meva. Ah, vale, digo, uy, qué casualidad. Vinga, venim a la finestra a acomiadar-nos. Bé, Maria José, no té llibres. El nostre primer hotel de la costa est, d'acord? No en seran tants com els de la costa oest, però ens agraden. Bye. Adéu. Adéu.